Ràdio TV de Casal Català de Guayaquil presenta el projecte Casals en Xarxa, una producció de Els Tres Casals de l'Equador. Retransmet Ràdio Amèrica Barcelona. Hola, benvinguts, bon dia, tot el dia, bon vespre, bona nit a tothom, a tots els que seguiu els punts de trobada de Casals en Xarxa. Avui estem molt contents perquè ens connectarem directament amb Mallorca, amb Manacor, i és la primera vegada i en tenim moltíssimes ganes, i a més ens acostarem a una proposta musical espectacular que ens donaran a conèixer avui tot seguit la Joana Gomila i la Laia Vallès, que agraïm doncs, haver acceptat la invitació. Moltes gràcies per ser aquí, moltes gràcies a tots els que feu possible el programa i aquest projecte de Casals en Xarxa, de fer sinergia entre tots els catalans de l'exterior, dels casals, i som molt agraïts a tots els que feu possible la iniciativa, el projecte, el Casal de Guayaquil, amb la seva plataforma de ràdio i televisió, a partir de la qual doncs, transmetem per les xarxes dels casals d'aquí, de Guayaquil, de Paranà, de La Plata i de molts més. I també sapigueu que això serà, aquest programa també serà retransmès el dimarts que ve per la Ràdio Amèrica Barcelona. És la marca Pnevila, que també forma part d'aquest projecte de fer xarxa, de Casals en Xarxa. Res, molt, molt agraïts a tots. Estem molt contents i molt expectants de conèixer més sobre vosaltres, Joana i Laia. I res, doncs tot seguit passarem, i molt agraïts també a la Rocío Galde, que ens ha permès de fer el contacte i ens ha insistit moltíssim de tenir-vos. Bé, doncs tot seguit passarem a l'agenda dels casals que ens han preparat la Mercè Porqueres i la Neus Cosset i en Santiago, i tot seguit ens llegirà doncs la Neus. Endavant, Neus. Bona tarda, bona nit a tothom. Comparteixo amb vostès l'agenda de Casals en Xarxa. Iniciem amb activitats de la llengua catalana i d'altres. El Casal de Paranà ofereix curs accelerat de català a nivell bàsic 1 per a viatgers i becaris. El Casal Català de la Plata continua amb les classes d'occità. També un nou curs regular bàsic 1 amb modalitat virtual comença a gener 22. El Casal Català d'Araba al País Basc fa classes de català d'octubre a juny. El Casal de Guayaquil represa les seves classes al febrer 19. El Casal de Catalunya de Santa Fe, Argentina, ofereix classes presencials de català. El Casal Català i dels Països Catalans de Quito ofereix també classes de català tot l'any, tots els nivells. El Casal Català de Stuttgart, Alemanya, fa classes de català online per adults i pels xiquets i xiquetes, la SPLAI. El Casal de Catalunya de Buenos Aires també ofereix classes de català. I per practicar el català es troben quinzenalment a Parlem-ne. El Casal Catalunya de São Paulo des de novembre dona un curs virtual de llengua. La UMD ofereix classes de català per adults en línia. La Universitat de Bologna, Departament d'Estudis Catalans, ofereix curs de llengua catalana per a Erasmus en modalitat virtual gratuït. Qui pot tenir saudades sense tenir ignorància? Lisboa inicia un nou curs de català en diversos nivells. Sydney, Austràlia, ofereix un nou curs de català per adults en tots els nivells en modalitat virtual. Ara, convocatòries i altres activitats permanents. El Casal dels Països Catalans de la Plata, Argentina, continua oberta la seva convocatòria per a la Coral Montserrat. El Centre Català de Mendoza convida a incorporar-se al seu coro Montserrat Vendrell. I també des de Mendoza, Argentina, proposen trobada per fer puntes de coixí a la seva escola de puntaires. Cola castellera del Centre Català de Madrid, acostat a conèixer-los i apuntat. Assajos oberts a la seu situada a Vallecas, Madrid, divendres a 8:15 del vespre, complint amb les mesures de seguretat del protocol COVID. El Casal Català de Stuttgart fa un cop al mes passejada per Stuttgart comentada en català.
des del Casal de Catalunya de Buenos Aires, cada dimecres 22 de Catalunya, un nou episodi de Catalunya Avui. Barça Ràdio des de Buenos Aires, cada dilluns a les 7 del vespre català, amb conducció d'Alberto Caloguero, per AM610, retransmet a facebook.com Radio AM610. Radio Catalunya Itària, cada dimarts a les 9 del vespre de la Unió Europea amb Rafael Hidalgo i Laia De Luca. En Rap Radio, part activa de Casals en Xarxa, pots trobar i escoltar a rap.cat. La Rap té una àmplia programació que vincula en Latinoamèrica amb Catalunya. La setmana passada vam tenir Catalans de United Kingdom va oferir club de lectura. Al punt de trobada vam gaudir de Scrabble en català, una eina en defensa de la llengua, amb Armand i Francesc. El Cine Club del Casal Català de Córdoba va projectar la pel·lícula Docteur del director Tristan Seguela. Sabte 22, el Cercle Català de Madrid va fer la segona ruta lingüística en català, el català camina a Madrid. I també el mateix dissabte 22, dins del cicle Gaudí, va projectar la pel·lícula Pan de limón con semillas de amapola de Benito Zambrano. Aquí som, vam tenir com a convidat al Casal Català de Brussel·les. Guayaquil, los dimarts en Cinema al Casal, va presentar la pel·lícula llatinoamericana Leading Ladies, de la directora valenciana, no me acuerdo en este momento el nombre d'ella. I ara el que tenim aquesta setmana, avui a punt de trobada, ens acompanya des de Mallorca la cantant Joana Gomila i la compositora i pianista Laia Vallès. I al Cineclub del Casal Català de Córdoba, Argentina, la pel·lícula En cap lloc especial, Nowhere Special, direcció d'Uberto Pasolini, coproducció Regne Unit, Romània, Itàlia. En arquitectura i arts, la Gisela Zambrano tindrà una xerrada amb Alfonso Ponce, ceramista, que està rehabilitant el taller dels seus avis. Aquest dissabte 19, el Cine Club L'Orfeó projectarà Sin Título, del director Julio Labaña i Ricardo Perea, després de la pel·lícula Tertúlia amb els directors. Xocolata i Contes, aquest diumenge 30, serà dedicat a l'esports, amb Àngel Davant i Noé Ribas i la Núria Coel. I en qui som dimarts vinent tindrem a la Roser Caminals. En Cinema al Casal de Guayaquil tindrem El vientre del mar del director Agustí Villaronga. Más endavant, Cine Club Orfeo presentarà dissabte 5 de febrer Sin Título dels directors Julio Lamaña i Ricardo Perea. Tindrem en Cinema al Casal de Guayaquil dels directors catalans Tanit Fernández i Isaac Rodríguez Espès. I el país convidat és Líbano, Cafarnau, de la DIN Navaki. El Centre Català de Luxemburgo presentarà Nosaltres les dones amb la magnífica Maria del Mar Bonet i Dani Espasa. Ho pots trobar a casalsenxarxa.cat perquè publiquem les teves activitats presencials, virtuals o híbrid. Comparteix el teu cartel al correu electrònic agenda@casalsenxarxa.cat. Fins dilluns. Que bé. Sí. Moltíssimes gràcies, Neus. I bé, tot seguit passarem a la presentació de les nostres convidades d'avui. Davant, Rocío, us en Mèxic. Moltes gràcies. Bon vespre a tothom. El punt de trobada d'avui ens hi acompanya un duo que ha despuntat amb força telúrica d'ençà del seu primer treball, Poc Souvenir. Es tracta de les nostres convidades d'avui, la manacorina Joana Gomila i la Laia Vallès, nascuda a Sabadell. Es tracta d'una proposta que sorgeix entre Catalunya i Mallorca, que trenca els motlles, gosa jugar amb l'experimentació, diversos estils musicals, amb improvisació i manté la riquesa de la música tradicional catalana i mallorquina a la vegada. Una de les seves cançons diu «El folklore no és per veure-lo o per sentir-lo, el folklore és per viure-lo, perquè és esquiu igual que tots ells». El primer disc, Poc Souvenir, de l'any 2016, va rebre el Premi Ciutat de Palma l'any 2018 i el Premi Bartomeu Rosselló Porcell l'any 2017. Així mateix, aquest duo ens va donar una segona joia i estic parlant del disc Paradís de l'any 2020 i tot i la pandèmia,
aquest escenari molt boig, va mereixer el Premi Especial de la Crítica de la revista Enderroc el mateix any, el Premi Ciutat de Palma Bonet de Sant Pere el mateix any i un mes en van rebre un mes el Premi Altaveu 2020. Ara es troben eixamplant la cartografia sonora d'Illes, d'Arxipèlags, una poètica transgressora d'un paradís sonor, i fa poc temps va veure la llum el que amb dues anomenen el germà petit de paradís, o sigui la peça, així de sa que no es troba en cap plataforma digital. Podríem afirmar que la bellesa sonora del projecte de na Joana Domila i na Laia Barrés sobresurt dins l'escena musical en català, però seria una mentida, perquè la complexitat sonora expansiva que conreen totes dues, és a dir, les nostres convidades, va aparèixer a la llista dels 50 millors discos del 2021 del diari El País a la secció experimental. Cal subratllar que es tracta de l'única proposta que és amb l'aclariment de la llengua d'aquest projecte musical, o sigui, el mallorquí. Benvingudes, moltes gràcies per ser amb nosaltres i volia començar amb una pregunta i després anem amb la conversa de saber com vos vareu conèixer. Ostres! Ens vam conèixer estudiant música. Sí, al taller de músics de Barcelona. De fet, ens vam conèixer... no anàvem a classe juntes, però jo... el meu combo, un conjunt instrumental, una assignatura de conjunt instrumental, la pianista no va poder venir i la Laia va venir de substituta. I en aquest moment va ser la primera vegada que ens varen conèixer. Tocant. Ja. Sí, ens van conèixer tocant. Sí. I va ser a partir d'aquí que vareu pensar, ostres, cal fer una coseta més complexa, començar un projecte, o com va néixer aquesta col·laboració i complicitat entre totes dues? Bueno, va ser cap de molts més anys. Sí. No? Que van començar la idea de fer alguna cosa juntes. En aquell moment es va tenir un projecte que es deia Projecte de FAC i ja hi va passar la idea de que jo hi anés de substituta en algun concert que el pianista no podia, però va anar quedant penjat, tampoc no vam coincidir fins al cap de molts anys després. Sí, sí, de fet, sí, va ser al cap de molts anys. Bueno, molts, jo què sé, cinc anys o així, però sí, bastant. I va ser arrel d'una proposta que me varen fer a mi de fer un concert en repertori de música tradicional de Mallorca i aleshores aquí va ser el primer cop que vaig plantejar-li a la Laia de fer-ho juntes, no? En aquell moment, bueno, sí, era molt inicial, va ser de fet, aquest concert va ser el que m'ho va fer plantejar molts dubtes sobre què era la música tradicional, què era per jo, què era per ella, quin sentit tenia cantar a damunt d'un escenari músiques i cançons que normalment formen part de l'imaginari col·lectiu, que no són per ser vistes a damunt d'un escenari, sinó que són per cantar-les i fer comunitat, no? I a partir de tots aquests dubtes i preguntes, que és així com sempre comencem els projectes, en dubtes i reflexions i preguntes, va ser a partir d'aquí que va sortir al cap de temps, però va sortir Folk Souvenir. Yeah, i pel que fa a aquest treball amb la música tradicional, és que teniu ja plantejat una revolució o alguna transgressió amb la música d'arrel mallorquina, de Sabadell o de Catalunya profunda, és un treball que es fa amb l'arxiu o és una mica aquesta anar recollint més aviat una saviesa directament amb la gent de Mallorca o de Sabadell? Com es fa aquest treball? De fet, se fa des de tots aquests prismes que tu dius, perquè hi ha, per una banda, un repertori que aporto, diríem jo, no? A nivell de familiar gairebé, no? De les meves àvies, de músiques que jo he mamat d'alguna manera, però després també hi ha una feina que a nosaltres ens interessa molt, que és la feina d'arxiu.
jo també tenia bastant d'arxius sonors guardats que m'havien interessat, que m'havien agradat. També vaig descobrir l'arxiu de l'Alan Lomax, que és aquest etnomusicòleg nord-americà que va viatjar per tot el món, amb la sort que també a tot el món va voler dir Mallorca, i va fer unes gravacions als anys 50, crec que era, molt interessants, molt meravelloses, i també les hem treballat amb aquestes gravacions, i una mica això, no? O sigui, des de tots aquests prismes. Sí, ha estat sobretot a través de la música tradicional de Mallorca. De Sabadell no n'hem volgut gaire. Després sempre s'ha treballat com una inspiració, realment, no com un intent de revisió o de modificació o modernització, sinó més aviat com escoltar aquests arxius tan preciosos, aquestes dones que canten i homes també, no? Però com amb aquesta màgia, no? Llavors a nosaltres se'ns ha mogut alguna cosa i amb les nostres eines del moment, amb la música, amb el nostre imaginari del moment, doncs hem fet el que hem fet. I trobeu que, per exemple, aquesta música tradicional té ara una potència, diguéssim, actual, per exemple, la Maria Arnal, que treballa també, no?, amb la tradició, la música tradicional, amb l'arxiu, i, per exemple, en Asturiano tenim a l'escena asturiana Rodrigo Cuevas, no?, en Rodrigo, que també treballa amb el folclore, és un agitador, no?, es diu així, agitador del folclore. Penseu que aquesta és una nova onada, diguéssim, de música tradicional que està retomant una potència i una força dins la música i que, tot, que a més és important dir i subratllar-ne que és en català, no? O és en asturiano, però són en les llengües també minoritzades. O sigui, com trobeu aquest treball també amb els altres artistes i cantants? Superbonics i inspiradors també. Sí, és una riquesa supergran, no? Això que està passant també és com un... Jo de vegades penso que no sé i potser hi ha hagut un cert complex, no? Que pot ser, no sé, de vegades una interpretació que faig és com també nosaltres socialment venim i històricament venim d'una dictadura, no? Que també va folcloritzar en el mal sentit perquè la dictadura de Franco va intentar com a donar importància al folclore de cada regió però en un sentit molt des de, amb aquest sentit estatal i folclòric, o sigui de només quedar-te en la imatge i el que no interessa és la identificació cultural amb això, no? I jo crec que de vegades pot ser estar en un moment en què la nostra generació s'ha pogut separar d'això perquè, clar, hi ha hagut un complex de pensar que era cutre el que identificaves com a culturalment propi, que era com que no s'hi valia, que no tenia prou qualitat i a la vegada hem anat també culturalment a buscar referents a fora, no? O sigui, jo crec que també que hem molt tan globalitzat amb aquesta contínua referència, sobretot a l'americà, no? A la que ve de Nord-Amèrica, d'Estats Units, concretament, no? També ha arribat un moment que necessitant com aquesta mirada tant cap a fora, tornar-la cap aquí i dir, què tenim aquí, no? O sigui, quina riquesa hi ha aquí. I aquí pot voler dir a Mallorca, pot voler dir, no sé, a qualsevol lloc, a Sèrbia, a Quito, a qualsevol lloc, no? Jo crec que és un moment que no només està passant a Catalunya o a Astúries o a l'estat espanyol, és un moment global de tot el món. I entre aquesta relació molt personal entre totes dues de la música tradicional, és que penseu que hi ha diferències entre la música tradicional de Sabadell, per exemple, de Catalunya, del Principat, com deia la gent,
I Mallorca ho és la mateixa apreciació musical? No, la mateixa riquesa. Jo crec que hi ha molta diferència. Aquí a Mallorca les melodies tenen uns girs molt més... Bueno, es veu com una mena d'influència molt gran de música àrab directament, no? Hi ha uns girs melòdics molt, molt diferents que a Catalunya no. A Catalunya, ximpong, com a Europa en general, no? Són progressions harmòniques molt senzilles, molt... No hi ha aquests giros tan imprevisibles com els que hi ha a la música. Bueno, potser sí, en algunes, ara estic generalitzant, i els Pirineus també hi ha algunes tonades que tela. Però realment aquí a Mallorca es canten amb una naturalitat, uns melismes, uns canvis de major a menor, unes desafinacions, per mi és molt diferent la música. Sí, és una música molt melismàtica, no? Recordo que la Laia fa molts anys quan va conèixer una neboda meva petita que cantava una cançó tradicional que és Sant Antoni, que aquí és una festa que ha estat ara al gener i que és una festa molt, molt arrelada, vull dir, és una festa que tothom canta la mateixa cançó en bucle hores i hores, i aquesta cançó és com quasi totes les cançons de Mallorca, té molt de melismes i fa això, Sant Antoni, el dimoni, i la meva neboda petita cantava això i na Laia se va quedar com pot ser que una nina petita canti aquests melismes, no? Sí, sí. Crec que el Patrick ja té una pregunta. Rocío, però si ja passem al torn de preguntes general. Si no, una altra pregunta. Sí, clar. Tenies una pregunta més, eh? Sí, una darrera. És només per seguir amb el treball discogràfic. Doncs, Foc Souvenir sempre trobem i escoltem aquests enregistraments, no? Com una segona veu. Per exemple, Lotus Coliu té, no? L'enregistrament de la cançó tradicional, els països que canten. Després, el so de la passera, crec que també. I la cançó dels Disbarats, no? Hi ha un home que està cantant tota l'estona, no? Contant una història. Sempre agafeu els enregistraments i després comenceu la composició musical o es fa alhora. Com va ser aquesta mescla impressionant? Cada cançó ha estat diferent, sí, no? Sí, cada cançó ha estat diferent. És molt diferent. La cançó dels Disbarats és un home que diu Disbarats, realment. I no sé què va ser abans, si la música... O ajuntar-ho. Va ser... Bueno, és a dir... Estava intentant fer una versió. Sí, feien com una versió. Tot va sortir d'una versió d'Antònia Font. Sí. Que és d'un tema que es diu Holidays, que ja és un disbarat també en ell. I llavors, no, ens quadrava... Sí, era com una connexió de contingut, en aquest cas de la cançó dels Disbarats. Era una connexió de contingut i després aquesta veu d'aquest home que recita... la cançó dels Disbarats en realitat té un paper de textura, no?, a dins la cançó. O sigui, és important el que diu, però no és tan important, no? És com diríem. Un instrument més. És com un instrument més. És una textura. Tu ho sents i és un rum-rum-rum-rum-rum-rum que va recitant. I en el cas del Lotus és completament diferent. Aquí ja na Laia va agafar la melodia i la va harmonitzar, va cercar una harmonia que mos agradàs. Després jo hi vaig buscar unes segones veus. Sí, que en el concert en directe, per exemple, la Catalina Mateu, que és aquesta dona que canta, el Lotus Coliu, la portem amb un casset i ella canta, o sigui, posant play, ella canta, jo canto amb ella, després toca tot el grup. És com que aquestes veus d'alguna manera les fem presents, no? Intentant que estiguin, que tinguin una entitat física també quan estan amb nosaltres al concert. Que pot ser això el disc, no s'entén igual, no? Però el concert sí. Sempre hem volgut que existesquin d'alguna manera físicament també amb nosaltres allà. Mm-hmm.
I ja la darrera pregunta per passar la paraula, per passar la paraula als altres és en aquesta evolució o aquest canvi al segon disc, Paradís, és que la interrogació, o més aviat, les preguntes eren sobre Mallorca, en particular parlar d'aquest paradís, perquè hi ha cançons que toquen aquesta part turística de Mallorca, no? Aquesta, dieu vosaltres de vegades que és com un infern, no? Tenim un paradís, però de vegades es torna un infern, però no sabem tenir-ne cura. És que hi ha aquestes preguntes directes sobre Mallorca en aquest segon disc, o és, són preguntes molt generals, com l'illa de paradís, l'illa, l'arxipèlag, marítim, etc. Bueno, el punt de partida real de Paradís era intentar de fugir de Mallorca en concret, no? O sigui, intentar partir de pensar en el concepte d'illa, de què és una illa, de què representa ser d'una illa. Però, clar, totes aquestes preguntes al final, per molt que jo intentés fugir, no? Se feien des d'aquí, des de Mallorca. I finalment també hi va haver com un moment de parlar-ne i d'acceptar, o sigui, en positiu, eh? Jo no volia fugir, era simplement perquè veníem de fer el souvenir, que era una cosa molt des d'aquí, no? Hi havia una intenció de posar distància i perspectiva i fer-ho des d'un altre lloc. Però que al final va ser inevitable, no? Tornar a la illa, perquè cada illa és una illa diferent també. I al final, bueno, també va ser perquè vàrem assajar a Mallorca i tot va dur, ens va portar a fer un relat des d'una realitat, no? No des d'una cosa abstracta, que és les coses abstractes ens serveixen molt per partir, per començar, però al final, d'alguna manera, la realitat se manifesta. D'acord. Si vols, Cristian, passem el vídeo per a les preguntes, perquè tothom hi participi. Sí, havíem pensat d'arriscar-nos i de posar aquest vídeo de Folk Souvenir que vau fer amb les entrevistes, sí. Persones i com es va gestar, no? Sembla bé. Posa que hi ha copyright label, però crec que no hi hauria d'haver. Sí, cap problema. Però gràcies, doncs ho intentarem. Santiago, moltes gràcies, eh? Uau, revival total. Alas, I saw him. Vinga. Vos poso un moment la referència de tempo, aturam, diu gravant i començaràs, d'acord?
ser el primer concert abans d'entrar a l'estudi que vàrem fer tots junts. I va ser brutal, no ho sé explicar, però allà va ressonar tot. Passats a Mallorca van ser algo molt especial perquè jo personalment mai he tingut cap contacte amb la cançó tradicional i el fet de poder fer assajos oberts amb cantants que realment coneixen el folklore d'allà, veure'ls interpretar un directe que és algo que jo no havia vist mai, em va fer replantejar-me moltes coses meves i del propi projecte, de com afrontar la música i com afrontar aquest repertori. Ens trobem allà, fem el que ens surt més fàcil a cadascú i resulta que el resultat té una certa complexitat i una bellesa dins d'aquesta complexitat perquè simplement no és imposada, no és el propòsit. Cada vegada que ens trobem i toquem i la música que ens sorgeix és com un petit regal, és com un souvenir. No estic tan enamorada que no em puga divertir, que no em puga divertir. L'amor no em fa dany a mi, l'amor no em fa dany a mi, perquè hi sé d'una passada, perquè hi sé d'una passada. Tira-li cosetes en el davantal, tira-li cosetes, no els hi tiris fortes, que li faràs mal. Tira-li cosetes en el davantal, tira-li cosetes, no els hi tiris fortes, que li faràs mal. Per ballar escopeu, jo ningú tenc por, i el so de pasteres és millor so. Per ballar escopeu, jo ningú tenc por, i el so de pasteres és millor so. Que no és música tradicional perquè no té voluntat de deixar-ho tal com està i de recuperar-ho tal com és. I tampoc és contemporani perquè jo crec que realment vol aferrar-se a això, però portar-ho avui en dia i projectar-ho cap al futur. D'aquesta casta de peix, només en tant... És la nostra matèria primera i no és una matèria morta, és una matèria viva. Nosaltres no ho recuperam, sinó que ho utilitzem per recuperar-nos a nosaltres mateixos. Ja s'acabava de totes maneres, eh? Uau, quin revival. Total. Crec que mos hem emocionat i tot. Era molts anys que no el veiem. Sí, feia molt que no l'havíem vist. Doncs ara sí, no? Seria el moment de passar les preguntes al públic. Amb què moderarà en Martí Ferran i sempre passem una cortina amb alguns consells que no fem tant de casa a vegades, però que passem. Xat obert. Protocol per a preguntes. Som molts i tots volem preguntar. Aixecar la mà virtual, sisplau. Quan rebeu autorització, obriu el micròfon. Nom, cognom i organització, sisplau. Una pregunta breu, 30 segons. Repreguntes o comentaris després que tots preguntin. Gràcies per la teva ajuda. Doncs moltíssimes gràcies, Cristian. Moltíssimes gràcies a ambes dues. La veritat és que tenir la feina que vosaltres feu i escoltar la vostra música des d'aquí, des de Mèxic, i saber que hi ha música catalana i la podem escoltar des d'aquí és meravellós. Així que moltíssimes gràcies. I doncs ja tenim la primera pregunta d'en Patrick, des de Bages, fent honor que sempre fa ell la primera pregunta. Doncs endavant, Patrick. Moltes gràcies.
Moltes gràcies des de Bages, i tot i que jo personalment he nascut a Marsella. Doncs, Simon, en primer lloc, moltes gràcies per què feu, perquè posar, a més de posar a honor a Mallorca i les Balears, posar a honor la idea de Països Catalans. Perquè hi ha una associació d'una mallorquina amb una catalana, de Sabadell, i que és el Vallès, més, molt simpàtic. I la primera pregunta, a base d'això, si penseu que aquesta barreja té importància en la vostra feina. I una segona pregunta sobre el que has dit del treball de folclorització per part de la dreta, Partit Popular, i etc. Si en aquesta folclorització hi juga també l'aspecte a les illes d'Eivissa, de una illa amb turisme massificat o amb més o menys mateixes característiques que retrobem a Barcelona, en certes zones molt massificades de turisme barat, i unes altres més tranquil·les amb uns preus molt alt, si se'ls resta entre mig, si això hi juga en aquest costat folclòric, i si, també una tercera, si per fer una identificació pròpia separada de l'imperi castellà podia passar per, sense oblidar l'aspecte particular de cada illa, Mallorca, Menorca, etc., podia passar per parlar d'illes, Balears i Pitius, és a dir, parlar a partir d'una idea més, diguem, general, global, més, no sé si es diu, arquipelenca, que no pas illenca, que no pas segrestada, separada de cada illa, com si fos un món a part. Aviam, la primera, que sí que té importància, no?, aquesta unió principatina-balear. Bueno, jo crec que sí, no des d'un punt de vista purista de músiques tradicionals de cada lloc, sinó des d'un punt de vista, diria, més de lo urbà que porta Barcelona, en aquest cas, perquè al cap i a la fi jo he viscut molt d'anys a Barcelona, i aquest fet de viure a Barcelona penso que també m'ha obligat, tot i que, vull dir, desintencionadament, a tenir una perspectiva diferent sobre el lloc d'on vinc. I això per una part, i després també a nivell d'estètica musical, diríem, penso que és més aquesta unió d'un punt de vista exploratiu, urbà, experimental, que no vol dir que això a Mallorca no hi pugui ser, però a Barcelona hi ha una escena. Hi ha una escena que ens estimula en aquest sentit, i veig més aquesta unió, no?, de partir d'una inspiració en la música d'arrel de Mallorca, però vista des d'aquesta escena, d'alguna manera, des d'aquest punt de llibertat experimental que penso que Barcelona... Bueno, jo ho he viscut a Barcelona, això, i na Laia, en el fons, també, no? A Sabadell tampoc no, això ho ha viscut a Barcelona. No sé si això és una bona resposta per tu. Molt bona, molt bona. Ara, la segona pregunta, quina era? Si en aquest aspecte de folclorització, diguem-ho clar, de la dreta, i també, en cert part, potser, més mínima del PSOE, si juga, entre l'altre, el fet, per exemple, de fer, per exemple, d'Eivissa com una cosa on hi ha
turisme de massa, una mica com a Barcelona, amb certes zones molt massificades, amb un estil molt barat, de baixa qualitat fins i tot, i unes altres zones més tranquils, amb un standing més alt, uns preus més... si això pot jugar en aquest aspecte de folclorització. Sí, pot ser folclòric anar a Patxà i Eivissa. Sí, no? és folclòric, sí. Anar a Eivissa per anar de discoteques fins que rebentis. És una folclorització actual. Sí, és que al cap i a la fi la paraula pot ser actual més global per referir-nos a una cosa semblant a el que jo quan t'he dit folclorització volia dir, és la gentrificació, no? Que això el capitalisme ho porta i vol dir que tu vas en aquella ciutat per unes coses que t'han venut a nivell formal sobre aquella ciutat, no? I tu vas a explotar allò, que és la forma, no és el contingut, perquè tu no, o sigui, vas a Barcelona i no ets conscient com a turista del teixit de moviments socials que hi ha a Barcelona, no? Per exemple, vull dir que vas a buscar la forma que té Barcelona. O a Eivissa, o bueno, sí, a Eivissa o a Menorca. A Formentera, i que Formentera, per exemple, ha patit una folclorització molt gran amb els anuncis d'Estrella Damm, no? com aquesta cosa de Mediterràniamente, com... tot aquest, això per mi també és una folclorització, no? I el barret de palla i la platja, bueno, no ho sé, són... Sí. La tercera quina era? Que sí, una identificació a les illes més marcada, diguem, separada o diferenciada, podria passar sense deixar la banda al costat particular de cada illa. Si això podria haver una identificació, volia passar per parlar més aviat d'illes, barreres, pitjors, de parlar més d'una idea més general, global, més arquipelaga, que no pas una idea ienca en el sentit de separada, de segrestada, una mica com si cada illa fos un món a part, quan tothom sap que es passa i que, com ho has dit, l'únic objectiu de parlar Mallorca, etcètera, és més allà per evitar que les illes es pugui propagar una cosa semblant al que hi ha al Principat. Sí, això passa una mica més, crec, entre illes i Principat, no? Aquesta voluntat de diferenciació per part de certes polítiques, crec que passa més entre una voluntat de diferenciar les Illes Balears de València i de Catalunya. No? Hi ha com un esforç molt gran per dir que a Mallorca es parla el mallorquí i no el català, com si jo ara mateix estiguessin parlant dues llengües diferents i tu ja no dic. Tu ja... Vull dir que això és un esforç més... Crec que d'illa a illa... No hi ha hagut un esforç de separació, no? Al contrari. No, és que de fet, o sigui, una mica al contrari, perquè... A mi, quan vaig arribar a viure a Barcelona l'any 2000, jo recordo que per mi una persona de Figueres era tan propera com una persona de Menorca. Jo no sentia més a prop algú d'Eivissa o algú de Menorca que algú de Girona. Per mi eren igual de propers. I això és perquè penso que el sentit, entre cometes, identitari, de Balear no existeix. O com a mínim fins ara no era una cosa que existís. Pot ser ara la televisió, perquè ara ja fa bastants anys que existeix IB3, que és la televisió de les Illes Balears,
I potser això va creant en algun sentit una idea de cohesió, però no a nivell identitari. Penso que ens sentim tan a prop d'algú de Barcelona com d'algú de Formentera. Doncs moltíssimes gràcies per contestar aquestes tres preguntes. Anem des de Bages fins a Beaventon, fins als Estats Units, a Oregon, amb l'Oriol Roig. Moltes gràcies. Gràcies. Oriol Roig des d'Oregon. Quina mena de problemes us posa la pandèmia a l'hora d'assajar? Jo faig classe de guitarra i això és terrible. Bueno, nosaltres quan que assagem aquí a casa no... Vosaltres veig que esteu dintre la mateixa bombolla, però hi ha altres músics i tal que suposo que no hi són. No, però per assajar, per exemple, jo avui he estat assajant a Palma, al Teatre Principal, una cosa que demà tenim una funció, i nosaltres no, en general no tenim problemes per assajar, no? No. Vull dir, no, clar, damunt l'escenari, com que ja tu com a intèrpret no portes mascareta, tampoc, o sigui, l'assaig tampoc no és amb mascareta, i o sigui, vas quan surts de l'escenari sí, però diríem quan estàs damunt l'escenari fent l'assaig no tens cap problema. No, el problema és quan ets contacte positiu i perds vol. Sí, això sí. I ens ha passat diverses ocasions. Ens ha passat, duim una tirallonga sí. De confinaments per haver estat contactes de positius. I concerts que suspenen, evidentment, per altres causes curioses per Covid, també, però sí, és més això el problema que ser ja com a tal. Sí. Moltes gràcies. A tu. Doncs ara anem des dels Estats Units fins una altra vegada a Quito, amb Christian. Endavant. Hola. Jo, abans abans del programa, estàvem comentant que la Joana, havies estat un any a São Paulo, no? Aprenent cant, i que havies estat professora de català del Casal de São Paulo. Sí. Ens pots explicar una mica l'experiència, com va ser? Sí. Aquest any a São Paulo i amb el Casal, les classes també. Per mi va ser una experiència guapíssima, perquè vaig descobrir, arrel de fer aquestes classes, que hi havia moltíssima gent, perquè hi havia molta gent, que tenia ganes d'aprendre català. Jo, això me sorprenia molt, i més la història personal de cadascú, que la història personal que el portava a voler aprendre català, no? Tenia un alumne que era el besnet d'un forner de Figueres, i parlàvem perfecte. Després hi havia un noi que havia passat per allà i era molt del Barça i tenia moltes ganes d'aprendre a parlar català i s'havia apuntat a classe. Després hi havia una dona que això sí que va ser un impacte molt gran, que parlava un català perfecte, era una dona gran, tenia 80 i pico d'anys i parlava un català perfecte, però en realitat ella era brasilenya i havia après a parlar català de petita al carrer, perquè al seu carrer havien emigrat molts catalans, i ella parlava un català perfecte i anava a classes. Ella no era alumna meva, però en alguna col·lectiva sí que vàrem coincidir, anava a classes perquè volia aprendre a escriure, però ella parlava un català, a més, sense barbarismes, clar, perquè era un català de no sé de quin any devia ser, però molt poc castellanitzat. I bé, això són com tres exemples, però que va ser una experiència molt, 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 molt guapa i enriquidora. El noi que li agradava tant el futbol potser era el Rodrigo Alves? Me sona molt, Rodrigo. Sí, pot ser. Pot ser. I de l'experiència d'estar a Brasil, com va ser?
L'experiència de Brasil per mi va ser música, també. Una de les experiències més fortes de la meva vida, també perquè me'n vaig anar allà sola i vaig anar a estudiar música brasilenya, vaig descobrir una immensitat de música molt més gran del que jo hauria pogut imaginar i de fet d'aquest impacte musical que vaig tenir va ser un dels motius que, o sigui, va ser un dels aliments que varen provocar que acabéssim fent Full Souvenir. Ostres! Sí. Sí, sí. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Christian. I tornem als Estats Units amb l'Anunci Escala. Tens el micròfon apagat. Hola. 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 Ja no t'escoltem. Companyes de l'Oriol, els dos som del casal d'Oregon. Jo he començat m'hi he posat tard, així és que potser les coses que jo dic i pregunto ja les heu explicat, si és així m'ho dieu i no passa res. El vídeo és una meravella, és una expressió cultural tan forta i totalment atemporal, és realment és impressionant, és impressionant, molt, molt autèntic. La pregunta que jo tinc és com és que feu això? Quina intenció teniu en portar això? Pensa que és una pregunta molt gran, però us dona molta oportunitat de fer xerrameca de coses diferents que vulgueu parlar. Ho feim perquè mos agrada, primer de tot, perquè mos commou, perquè aquest material ens commou i el punt de partida és aquest, ens commou, ens agrada i ens inspira. Això com a punt de partida. Bueno, Laia, no sé sí, si tu sí, vols sí. dir res. No, és que no. És això, tant quan. Sí, i a partir d'aquí totes les coses que s'esdevenen, no? Perquè, clar, és un material molt sensible, molt immens, molt atemporal, com tu dius també, que, o sigui, la música d'arrel i les tonades, les cançons, les melodies són atemporals. Hi havia el Grotowski que deia que tu quan sents una melodia tradicional, si intentes pensar la primera vegada que algú va repetir aquella paraula i aquella paraula va començar a sonar com una melodia i aquella paraula se va convertir en una cançó, no? Que és algú que potser estava a la muntanya fent foc i comença a repetir aquella paraula i és molt fort pensar com en aquesta imatge com aquesta melodia és capaç de travessar, no? fins al dia d'avui. I per mi cantar aquestes melodies té tot aquest contingut de l'energia que s'ha anat arreplegant durant anys i anys i anys i anys i jo penso que d'alguna manera això és present quan ho cantes. Mm-hmm. Puc continuar? Sí. Una altra pregunta. Potser això té alguna cosa de veure amb reconnectar amb la cultura balear. Després de passar un temps, has dit que vas anar a Barcelona l'any 2000. Mm. Quan va ser que vas començar a recollir totes aquestes cançons? Alguna relació en marxar de les Balears, anar a Barcelona i després començar a recopilar material? Bueno, jo crec que el material jo el vaig començar a recopilar des de molt petita, perquè jo tenia la meva padrina paterna, la padrina Joana de Sant Macià, ella cantava molt i jo els caps de setmanes anava a casa seva i cada divendres m'ensenyava una cançó nova. I jo aquí va ser quan, bueno, sempre vaig tenir una connexió molt forta en totes aquestes melodies. I després ella,
també me recitava moltes lletres i jo tenia uns quadernets i anava escrivint. Totes, jo era petita, a la millor tenia 9 anys o 10, i jo escrivia totes aquestes lletres i després també la gravava en casset. Això, però jo no ho feia en cap intenció, o sigui, era com un joc, no? No hi havia cap intenció ni antropològica, ni... Era un joc i jo pensava que com podia ser que ella sabés tantes cançons. I després, jo crec que en relació a la que me comentes, de si Barcelona provoca com a aquesta voluntat de recopilar, no és que ho provoqui, però sí que me dona com una perspectiva, no? Me dona un punt de vista diferent sobre aquest material. Uh-huh. I Barcelona, o sigui, el fet de marxar i el fet de descobrir tots uns universos musicals que m'agraden molt, que m'enamoren i que me fan entendre que aquestes melodies tenen una immensitat molt gran, no? Uh-huh. Gràcies. Doncs no sé si algú més té alguna pregunta. Patrick, endavant. No, de més que per fer una pregunta seria, tu has parlat d'una cosa felicitada que parli ella. Directament tenim en el nostre panel una persona de gran valor que es diu Rosario Palomino, nascuda però de cultura quichua originalment, que ja ha començat a parlar sobretot castellà, i que ha fet una iniciativa és no canviar la llengua. Per incitar la gent a que deixi de canviar el castellà davant d'una persona que té un aspecte no gaire favorable inicialment al català. I ja s'està fent al principi, però seria meravellós que aquesta iniciativa es pogués exportar fins a les Illes Balears i Pitiuses. I crec que amb el que feu per tenir una eina molt, molt bona, excel·lent, per poder continuar els dies a això de canviar la llengua. Potser que la Rosario vulgui parlar ella directament, perquè ella coneix més que ningú el tema. Rosario, per al·lusions, vols explicar-nos en què consisteix la campanya? Gràcies, Martí. Gràcies. És el meu manager. Jo que avui volia estar calladeta, que... Doncs, principalment, moltíssimes gràcies a totes dues. Els companys saben que quan jo em quedo calladeta és perquè els presentadors o les persones que aquell dia els estan regalant algú seu m'han emocionat i em deixen calladeta. Normalment sempre soc molt xerraire, però realment ha estat una delícia sentir-vos. Coincideixo amb els companys, el vídeo és espectacular. El vídeo realment és directament d'arribar al cor. I jo m'he quedat així només gaudint i desitjant escoltar-vos més. No? I sí, o sigui que per mi Catalunya això és el que m'inspira com vosaltres, no? És aquesta terra hermosa d'acollida que sempre treu el millor de nosaltres, no? I doncs només puc dir moltíssimes gràcies i si alguna vegada se'ns acut fer alguna cosa conjuntament jo estaré feliç. Moltíssimes gràcies. Gràcies. Doncs, Cristian, passem al Off the Record. Potser sí, no? Moltíssimes gràcies. Ha estat molt, molt enriquidor saber de conèixer-vos més. I realment,
crec que ens passarem escoltant molt més la vostra música. Moltes gràcies a vosaltres. Gràcies a vosaltres. Sí. Ha estat pura màgia aquesta connexió a tants del planeta. Sí, quina passada. No, per nosaltres igual, ha estat màgic avui. I no sé, doncs, normalment passem el toc de castellers, però sí, vols acabar tu avui? És un honor. Jo no en seré els programes que tenim, els propers, però... No, jo volia tornar a agrair la presència i també la gentilesa d'acceptar el convit d'avui al punt de trobada, i volia també agrair públicament que hi hagi un duet, un duo entre Mallorca i Catalunya que ens ensenya, a més de la música tradicional, la riquesa cultural, la part del mallorquí, no? Tothom s'enganxa una miqueta al català de Catalunya, no? Amb tota la riquesa que hi ha en aquesta part de l'estat espanyol, del territori, però sentir i conèixer la sonoritat del mallorquí és que és una riquesa que també posa la pell de gallina, no? I un vol conèixer més i més i més, i no sé, atreviu-vos a comprar els discos de la Joana i la Laia, i sobretot el Laia, que és molt poètic, i jo diria que és una mica, que fa una mica rizoma amb el disc Paradís. Doncs, reviu-vos-hi, i és una experiència fora del món. Moltes gràcies de nou. Moltes gràcies. Moltes gràcies, doncs. És toc de castellers, toc de castellers, Alexandra, perquè avui ja m'han hagut d'anar al Santiago. Res, aquest dimarts tindrem la Roser Caminals, el que som, És una escriptora que és als Estats Units, molt premiada, i estem molt contents amb nosaltres aquest dimarts. I dijous que ve tindrem el projecte Petjada Catalana, en principi, que també es fa des de Mèxic. Doncs res, moltíssimes gràcies i toc de castellers, Alexandra! Fem off the record, normalment. Sí. Això va ser punt de trobada del projecte Casals en Xarxa, un programa dels tres casals de l'Equador: Casal Català de Guayaquil, Casal Català i dels Països Catalans de Quito, Casal Català de Cuenca. Retransmet Radio América Barcelona. Producción avi.telesonda.com. Desde Radio TV de Casal Català de Guayaquil.